aquests contractes de gestió. Per exemple, ens diu que Autobusos no acredita si complix algunes de les obligacions contractuals, com ara les inspeccions mínimes que ha de fer, o les campanyes de promoció de la mobilitat, o el lliurament de la documentació necessària per al control i seguiment del servei. Documentació com ara contractes de publicitat vigents o informe trimestral de l'avaluació de costos del servei o algun adjunt a l'informe anual de gestió. Això per a Autobusos. I en canvi, o per exemple, en Ilnet se'ns diu que aquesta empresa no presenta els comptes de la manera que ho hauria de fer segons el decret que regula el Pla General Comptable, o que no compleix amb l'obligació de contractar persones amb discapacitat o en situació de difícil ocupabilitat. Ni tampoc compleix amb la paritat d'homes i dones, ja que en la seva plantilla té el 16% de dones i el 84% d'homes, o que les certificacions mensuals d'imports facturats no es fan correctament, o que les regularitzacions, és a dir, factures rectificatives per serveis no prestats i cobrats, es presenten fora de termini, etc. A més, en els dos casos, les comissions de seguiment es reuneixen només un cop a l'any, quan hauria de ser com a mínim cada 6 mesos. En aquests informes queda clar, doncs, que vostès, senyors de l'equip de govern, senyors i senyores de l'equip de govern, no posen prou cura en el control sobre les empreses que gestionen serveis públics tan importants com el transport urbà de viatgers, que ens costa gairebé 8 milions d'euros l'any, o la neteja viària, que costa més de 12 milions d'euros l'any. És més, aquestes empreses no compleixen i, en canvi, vostès els prorroguen els contractes. Però encara hi ha una cosa que ens preocupa. Són els números de l'informe del control financer del contracte d'autobusos. Resulta que augmenta, fixem-nos-hi bé, augmenta el nombre d'usuaris del 2014 respecte al 2015 i, en canvi, disminueixen els ingressos. Què passa aquí? Resulta que el 2015 hi ha 11% més d'usuaris que el 2014 i, en canvi, hi ha una recaptació del 5,4% menys. Què passa? Que és que se'ns cola gent a l'autobús? No, això evidentment que no. Doncs què passa? La resposta està al mateix informe, que parla d'ingressos per viatgers de pagament. Vet aquí, senyors del govern. El 2015, més viatgers que no paguen tenim. I això com és? Casualment va ser un any electoral. I per pur electoralisme, vostès, o millor dit, el que aleshores era l'alcalde, que és el mateix que el que tenim ara, va decidir que augmentava el nombre de gent que tenia el bus gratis.